Hola a tots i a totes, jo soc Laia Silvestre i avui vinc a parlar-vos del Triangle Rosa de Silvestre Vilaplana. Aquest llibre tracta d'un xiquet anomenat Dani que està en l'etapa de l'adolescència però amaga un secret que és gay. Mentix també a la gent del seu voltant, que fins i tot es mentix a ell mateix i s'inventa nòvies, fa com si estigués enamorat de les xiques, però va plegar un punt en el que la seva vida va donar una gran volta i doncs es va tindre que engolir les seves pròpies mentides. Dani, a poc, va donar-se compte de que això ha de canviar. És important eixir de l'armari i que tot el món ho sàpiga. El recomano molt i a més cada capítol mola molt que té com un emoticono o dos. Per exemple, investigacions i perruqueries, una lupa i una xica tallant-se el moño. El món és d'una pantalla, un ordinador. I doncs això és divertit. I bueno, pues això és tot per avui. Així que adeu!